els alumnes de l'Institut Jaume I són conscients de la importància per la llengua catalana. Per això demanem als nostres professors que ens parlin català i ens ensenyin la llengua. Daya, ensenya'ns la llengua. Eli, ensenya'm la llengua. Ensenya'm la llengua. Gabriel, ensenya'm la llengua. Yolanda, ensenya'm la llengua. Ensenya'm la llengua.